So this is Christmas, and what have you done? Another year over. La Fira del Joc i del Nadal de Berga arriba a la segona edició amb més participants que mai, un fet que fa pensar en la consolidació. New one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. Dear, I'm the dear one. The old and the young. A very Merry Christmas. For strong, for rich and the poor ones, the world it's so wrong. And so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas. And what have we done? Another year over. Just begun. And so happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear one. Ara la tenim perfecta.
risc. Agafa-la amb el dit gros, a l'esquerra, vale. Ara te la passaré, eh? Tot per tu, eh? Estàs preparada? Va. Ui, els nens bons obriran els regals. Pare Noel els hi ha deixat. Les baldufes no passen mai de moda, eh? No, es veu que no. No, no. No. Vull dir, jo ara he fet, doncs, l'he innovat una mica, em sembla. Tu has fet unes quantes baldufes, no? Explica'ns-les una mica. Mira, doncs sí, bueno, totes les que hi ha aquí, amb material reciclat, amb el que... sí, amb el que trobo, vull dir, bueno, el que trobo, evidentment, alumini, el material que trobo de la indústria, boix, la fusta és tota de boix, has inclús el, per exemple, els reis aquests és el dels fleques de les bales de cotó, l'estiro, el netejo, això es llença... I què té la baldufa que no passi mai de moda? Doncs, bueno, això no ho sé, això, els nens cada any hi juguen. O sigui, els nens arriben a una època de l'any que hi juguen, sempre, i això ha passat sempre. Això no passa en tots els jocs. No, no, sort n'hi ha. I mira, jo un dia, com que no treballo, estic al paro, estic a l'atur, ja de llarga aturada, i soc aficionat a la mecànica, i no sabia què fer, i va passar un nen que jugava amb una baldufa, i vaig dir, doncs faràs una baldufa. I em va agradar, i en vaig fer una altra, i després vaig dir, bueno, has de fer baldufes diferents. Clar, les baldufes normals, i mira, m'hi he anat ficant, i estic aquí. Bueno, he inventat aquests jocs, tot això no ho he tret del lloc, vull dir... M'he ficat amb el tema i aquí estic. Arcadi, i aquest joc d'aquí, de què va això? Doncs aquest joc va ser una ruleta. Una ruleta, però esclar, ja es veu que diferent i va amb una baldufa. I la baldufa, que és el mateix sistema de les altres, que a més de posar-hi un ferreguet i t'hi va, doncs, ho feia així. Ara el farem funcionar. Aquí hi ha un eix, que jo l'he de posar aquí, i tibo. I la baldufa, doncs, volta. I com que és una ruleta, això és donar-li un joc. Per exemple, doncs, allà on pari, doncs, si pare, veus, ha parat el groc, doncs... Un punt groc. Un punt groc. I què s'ha de completar aquí? Aquí, doncs, s'ha de completar, doncs... N'hi ha 9, que doncs, són un de groc i un de vermell, un de groc, un vermell... Groc. La senyera? I podria ser la senyera. Molt bé. N'hi ha 4 de vermelles i 5 de grogues. I, bueno, la tiro un altre cop. Un altre cop. Clar, i si repeteix... Bueno, ara no passarà, però esclar, al final del joc, si tens 4 de vermelles i te'n surt una, doncs perds la tirada, i al final hi ha d'haver competició. Veus, ara doncs una de vermella, la vermelleta, i bueno, i una altra vermella es posaria aquí, una altra vermella es posaria aquí, una groga aquí, groga... I groga, ja tenim, i això ho poden jugar-hi un... Bueno, 4, 2, hi ha 4 i aquí hi ha el joc. I hasta la capseta també és Made in... Christmas time.
Òscar García, de la companyia de jocs de l'Anònima. Òscar, ha tornat al joc tradicional. Ha tornat al joc tradicional a Berga per segona vegada. Sí. Molt bé. I per què ha guanyat tant terreny el joc que no és tan tradicional? Jo suposo que és el tema... La crisi ha ajudat molt. És a dir, el tema de la crisi i tal, videojocs van baixa perquè els videojocs són cars, llavors la gent doncs, ha començat a jugar a tot allò que no jugàvem i que ha recuperat, perquè ha vist que amb 4 duros doncs es pot jugar moltes coses com es pot demostrar aquí, no? I l'altra part que també ha sortit guanyant, sobretot a part de la baldufa i d'aquest joc més tradicional, és el joc de taula, que el joc de taula també ha crescut molt en el mercat, s'ha menjat una gran part, perquè amb un pressupost petit de 9-10 euros i en amunt, però vull dir, amb 10-15 euros, pots tenir jocs de taula molt xulos que sempre pots tornar a jugar quan vulguis, quan venen els amics, la família, el que sigui, i és una cosa que la gent va descobrint. Com que som llatins i tenim aquest bon temps, tot i que avui faci molt fred, com que tenim aquest bon temps, no estem acostumats a tancar-nos a casa i jugar a jocs de taula. Però, i cosa que sí que fan els del nord, perquè quan als 3 de la tarda se'ls fa fosc, doncs agafen i tenen aquesta cultura de jugar. Però l'estem intentant introduir, perquè és una riquesa, és uns valors i una riquesa que no es pot perdre. El joc de taula s'ha de fomentar. Molt bé, i hauríem de deixar de banda aquestes tablets, els mòbils, els ordinadors, per tornar-nos a agafar el joc de sempre? Doncs sí, és molt fàcil. O sigui, no és lluitar contra res, sinó equilibrar una mica les forces, no? És a dir, el joc de la taula i tot això ha entrat a arrasar, val? Llavors el que intentem aquí fomentar és dir, hi ha més vida a part de la tablet i a part de l'ordinador, vull dir, hi ha més coses, us ho podeu passar molt bé tota una tarda sense recordar-vos d'apretar cap botó, o tot un dia, o... Al món hi ha molt de joc, i molt abans d'això hi havia tots aquests jocs. Per tant, ostres, recuperem-los, recuperem també el carrer com a espai de joc per poder doncs, jugar unes caniques, o jugar unes baldufes, o jugar qualsevol cosa, o fins i tot jugar amb un joc de taula al carrer. Vull dir, i es poden fer moltes coses, no? I a partir d'aquí, doncs, que tothom vagi buscant el seu territori, tothom tingui el seu equilibri en el món del joc, que ara no hi és. Va. Que m'envolta i em trasbalsa tot. Porti l'alba d'un dia nou, que per sempre callin les armes, ens direm. No és possible que una música em transporti i em trasbalsi més encara. Quin futur ple de llum i d'amics que mantenen la mirada. Cadascú va triar el seu camí, hem retrobat aquesta nit perquè és Nadal. No és possible que una música em transporti i em trasbalsi més encara. Quin futur ple de llum i d'amics que mantenen la mirada. Cadascú va triar el seu camí i ens hem retrobat aquesta nit perquè és Nadal. Llarga. Ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que l'apreto tant records, ara que sóc el joc més tradicional amb la baldufa i el no tan tradicional amb la robòtica, no? Sí, és clar. Què els ensenyeu aquí?
Bueno, doncs nosaltres aquí el que ensenyem als nens és a crear les seves pròpies joguines i llavors a fer-les moure amb l'ordinador. És a dir, que si no volen sortir de la pantalla de l'ordinador, també tenen possibilitats, aquesta canalla. També tenen possibilitats. També treballem amb l'Scratch, que és un programa que els permet fer els seus videojocs. Nit i dia, les encens amb el somriure, quan em parles amb el cor. Quan t'aixeques és el buit que es fa a casa quan no hi ha ningú. Són petits detalls tot el que em queda, com queda el jersei un cabell llarg. Vas dir que mai més sense tu.